La mini que m'he pillat no es veurà... Uf, com s'enfoca això? Ah, ho he d'enfocar jo manualment, No us penseu que tinc una càmera d'aquestes d'autoenfoc i no sé què. Vale, ara més o menys es veuria. Un goblin pícaro. Opa. Que ja vaig imprimar amb l'esprai negre. I hi ha zones que, per exemple, des d'aquí es veuen unes quantes zones grises que no s'han acabat d'imprimar, però això real que és igual. O sigui... De pintat es veurà bé després. I aquí estem, amb aquesta mini. Vale, ara ho he de posar això. Estic fugint? Sí, estic fugint. De l'enfoque correcte. Vinga, aquí estem. Vale, la cosa d'això. Toca pintar. Intentaré pintar amb Inspirasao. Per fer-ho, vaig a crear una altra escena que no tinc creada, que és jo i pantalla. O sigui, jo i internet, Vale, venim aquí. Tot això per fer això, Tot això per fer això que encara no havia fet. Farem aquí ens creem un goblin i pillarem unes imatges de goblins. I ara us llegeixo. I la de l'Arnau també. Hòstia, bullint, Li has pintat a l'Arnau també. Bueno, zero sorpreses que l'Arnau no es pinti la seva. No ofens. Però és la fucking reality. I Horacio, me l'has enviat o no? Sí, me l'has enviat. Hòstia. Boh, que té la teva mini al cap. Ah, no vale res. És el seu cabell. Vale. Us és bien. Em considero inspirat. Vale, el que volem pintar és això. El que volem pintar és literalment això. Passa que la meva mini, bueno, té com una... L'hem anat imprimint 3D. Hòstia. Ets un calent, Això sí que és de calent bullidor, però em sembla bé. Impressors, ja veus. Ja veus, doncs quedarà fina. Aquesta, si no. Això? Que em tapa, que us estic tapant, no? La meva càmera tapa. Vale, una cosa tipus això. Una cosa tipus... Ja ho veurem, o sigui, molt verd, marró per la roba, platejat per les armes i tal. Ah, mira, hi ha algú que ja ha pintat una mini. Això... Posarem més per aquí. Vaja. Això ho posarem més per aquí. I anem a pintar. La idea és la següent. Anar pintant primer colors bàsics de cada zona i després ja fer detalls o pintar llums i ombres i tal. Però primer anem a pintar lo basic. Que lo basic serà... Pues pillar... Uf, aquest no. Aquest no. Marrón verde. Totes les pintures que tinc jo són de Vallejo. Perquè estan molt bé i són barates, més barates que les de Citadel. Verde lima, tinc verde marrón, verde lima, marrón cuero, també pillo un verde C2 que tinc perquè em pot servir, marrón naranja... És que va bé tenir molts tocs de marrón diferents, moltes tonalitats diferents de marró perquè acaben sortint pells o robes o cuirs o jo què sé, si fas una samarreta i a sobre té una armadura de cuir i una samarreta, si és de tela antiga o el que sigui, no la faràs blava, que sona com a noblesa o alguna cosa així. La faràs marró, que és com teixit cutre. I a més a sobre té cuir. Llavors, d'alguna manera has de diferenciar aquests dos. Per no estar fent barreges tota l'estona, doncs que un de tenir diversos marrons. De fet, ara el que m'havia de pillar era un verd, d'aquí no massa. Però bueno, ja ho farem. També necessitaré null oil, per si hem de ressaltar alguna part i que pilli més contrast i tal, i el platejat. Som-hi. Vaig a posar la musiqueta de fons, perquè vaig sonar la musiqueta de fons aquí, tranquil·litos. Així,
una cosa així. Vete, sí. Tarat. Se sent molt fort, la música. No, com que té com una camiseta, samarreta sota i porta com un ponxo amb una caputxa, serà més clar lo de sota que lo de sobre. Llavors, pillo Green Brown. Ah, no, hi havia d'enfocar la càmera cap aquí baix. Ensordo. Vinga, farem així. I això que es vegi aquí, i aquí que es vegi. Vinga. Vale, li hem dit que anàvem a fer el marroquet, que és el de Vallejo. Ja he fet la part del ponxo, o sigui la caputxa no, però com el que té sobre els ombros sí, i ara les botes. De fet estava pensant que el que té sobre els ombros, el que seria, porta com un buff i després el cabell recollit i tal, el buff fer-li d'un color encara més fosc, perquè si no no es distingeix. I les botes que porta en veritat no són botes, són com uns escalfadors, però porta els peus, o sigui va descalç, com un bon goblin. Per tant, els peus li hauré de pintar el mateix color que li pinti la resta de la pell. I encara no li tinc nom, li he de pensar un nom encara. Amb el goblin aquest. Amb els noms hi ha un tema, Costa trobar un bon nom per un personatge de rol. I que no sigui anar a un generador de noms i que te'l doni. A mi m'agrada ser original amb aquestes coses. O sigui, original. No original, perquè no sóc original amb els noms, però vull dir pillar-me'ls jo, més que d'un generador de noms. És que diguem que Cop no és un nom especialment original. I Tétrico Pilluelo ja no el puc pillar, vaja. Posaré just el que estava pensant. Vale, peus ja pintats, la zona de la cama, i crec que té una armadura als braços que li faré també del mateix marró. Almenys els guants també seran de cuir, per tant els guants vaig a fer-li també. Clarament porta guants, perquè no va al descubierto. I m'hauré de mirar bé com va això d'un goblin, perquè mai he jugat un goblin. Tu, que ens acaba d'entrar un spammer! Que grande que ets, com et dius? Genium. Anem a fer-li publicitat al tio aquest que ha vingut a dir-nos get followers, viewers, no sé què. Però perquè el tio m'ha vist canal petit i ha dit aquest home necessita ajuda. Vine aquí, dona'm dineros i jo t'aconsegueixo viewers. Oh, l'ha borrat. Bé, l'ha borrat, però està guardadíssim, Que estic gravant això, burro. Sabem qui ets, sabem què busques. Grande Horacio. ¿Ho sé tú o no? Que grande. Grande Horacio. És que ets un geni, tio. Vinga, que se'n vagi cap a casa. Cap a casa, a córrer.
Hòstia, a més, has sigut ràpid, tio. Sabia que faries molt bé la tasca de moderador. Res, era un tio que venia dient que anés a la seva pàgina per aconseguir jo viewers i followers i no sé què. En plan, estava spamejant. I és com, que no veus que no baixi la cosa? Que jo els viewers me'ls curraré. Me'ls treballaré jo mateix. Vale. Bastant ja ho tindríem, Mira, anem a ensenyar aquí a càmera com ha quedat fins ara. Aviam, i que estigui enfocat a poder ser. Vale, ara mateix la cosa està així. Que li acabo de fer els guants. Llavors t'he fet ja el ponxo aquest, la samarreta dins que és verda amb un cinturonet taronja i la part de les botes és també, bueno, de les botes, el peu està descobert, però té la part de la tronxeta també i el marro aquest del cuir. Llavors ara li vaig a fer les daguites. Esperem aquí amb el silver. Que aquest és l'únic color que utilitzo que forma part d'uns colors d'una capsa de D&D que són bastant dolents, però bastant dolents, i en canvi aquest platejat, Mithril Silver, està molt fino. Sí, m'agrada molt. Si tinc algun lila... Mira, t'ensenyo, tinc... un que és directament violeta. A la càmera no es veurà bé perquè la càmera no és bona i no s'aprecien bé els colors, Però hi ha això que és violeta, tal qual, violet. I després tinc un blau fosc i un blau clar que tots dos combinats amb vermell fan molt bons liles. No és lila, és... jo què sé, no sé els tons, els colors, però bueno, que ens entenem. Veus, per exemple, abans quan estava pintant un guant, he pintat una mica de l'espasa aquesta, de la daguita, de marró, però ja queda camuflat. Vull ja està, ja he pintat a sobre en platejat, així que chill. A part de la fulla jo crec que ja està. Anem a fer l'empunyadura. Que després a la fulla hi podem posar a un dels costats una mica de blanc perquè sembli com un costat més afilat, o li podem fer perquè la fulla no es vegi com tan neta, que sembli una mica més tosca, amb una mica de gris podem fer-hi algunes marques. Perquè si no es veu tan lluent. Es veuen com parts més mates i sembla com de cops o de desgast o coses així. Vale, l'empunyadura la farem fosca, quasi que negra. Que tot i així, agafo això, que això no és negre, en veritat és, diu, gris metalizado. Diu gris metalizado perquè és un gris que té com unes partícules, una mica de partícules, de fet estan totes aquí darrere. Per això es veu com el color que canvia completament. Tot això són les partícules que s'han acumulat aquí. I això s'ha barrejat molt perquè es tornin a barrejar les partícules amb el color. Però si no, és com un gris bastant fosc i em servirà per pintar aquesta part. Per tant, afegeixo res un puntet. I amb això faré l'empunyadura. O sigui, tant la part de la protecció. Buah, sí, perfecte. Perfecte és exactament el que buscava. I el bo de pintar-ho per sobre és que si ho deixo negre amb el negre del primer és massa mate. Si no s'acaba de veure tan bé com amb una pintura per sobre. Llavors millor fer aquesta petita capeta d'aquest negre. És com un gris
ombra, per dir-ho així. Molt bé, ja tenim les daguetes. Almenys tot el que estem fent ara és la part de dalt, o sigui, com la primera capa de tot. No estem fent detalls, ni colors, ni ombres, ni llums, ni ombres. Això li farem ara. I he vist abans, on era que m'havia deixat una mica de samarreta. Aquí, la samarreta era amb aquest verd. I s'estava secant ja, Molt bé. I ara, com que és una mica pilluelo, crec que li pintaré d'un vermell la part que li tapa la boca. O sigui, el mocador que porta a la boca i els pantalons seran del mateix color i crec que els faré d'un vermell. O sigui, no sé si barrejar-lo una mica amb alguna cosa o deixar-lo vermell tal qual. El vermell que tinc és aquest, que és flat red. Ui, a la càmera es veu com super... com molt més brillant del que realment és, com més tirant a rosat i no és tan rosat. Tot i així, els colors líquid, un cop s'asseca, es veuen un pèl més fosc. Per tant, anem a fotre-li aquest. Si després veig que no queda bé, pinto a sobre, no passa res. Estic pintant amb aquest vermell abans de pintar-li la pell, perquè encara no sé molt bé com faré la pell. Si no, el seu seria pintar primer la pell i després la roba. Però bueno. Buah, per cert, no sabia com... O sigui, si ho començo a utilitzar ja, com que em vaig fer també compte de Twitter, que em vaig fer compte de tot. D'Insta, de Twitter, de TikTok, de YouTube, evidentment, i de Twitch, evidentment, de cara a aquest canal. I els que em vaig... O sigui, TikTok, per exemple, que és una cosa que no utilitzo i que no sé massa com va, me'l vaig fer únicament per pillar ja el nom. Per si més endavant vull començar a pillar clips i penjar-los a TikTok, doncs perquè molta gent mira TikTok al final, doncs que no estigués pillat el nom i que no m'hagués de buscar una altra manera de fer-ho. I avui he utilitzat el Twitter per primera vegada i he anunciat que anava a fer stream, que no sé si tenia algun seguidor, m'ha semblat que algú em seguia, però és igual, o sigui, la cosa és que quan comenci a fer la promoció, doncs que hi hagi gent que pugui veure que en algun moment s'ha penjat contingut, que no sigui un Twitter buit, sense foto i ni un sol tuit. Com? Besasli és un just més, perquè m'acaba de saltar la notificació. No em seguies? No em seguies i li has donat ara a seguir-me? Ah... Tu, pues, que sàpigues que m'ha fet certa il·lusió, És un so que encara no havia sentit. O sigui, us animo molt a que em deixeu de seguir i torneu a donar-li a seguir durant un stream únicament perquè salti la careta aquesta. Ja, però suposo que al final, com més... O sigui, a quants més seguidors estiguis, millor. I després l'algoritme no el pots controlar, però és millor estar que no estar. Passa que això ja és una feina d'edició que no estic fent, vull dir, de fet tinc encara l'últim stream que vaig fer gravat i no l'he tocat. És com començar a gravar-lo, a editar-lo, però
que no està res fet, vaja. I pues, si ja se'n fa bola tallar l'stream únicament per penjar-lo a YouTube, penjar clip, buscar clips, que clar, jo m'he de tornar a mirar, suposo que es fa així, m'he de tornar a mirar tot l'stream. Llavors, jo què sé, sí que recordo que de l'stream passat, quan vaig fer uns Isaacs, hi havia com alguna cosa que sí que volia retallar i pujar-la com a clip, en plan, alguna esquiva assombrosa que feia o coses així. I que estaria guai penjar-lo com a clip de 10 segons. Poc més. Que sí que és bastant el format TikTok. Tu, o inclús YouTube Shorts, Vale, els braços té com unes mànigues que sembla que vinguin de la samarreta que té sota, però no, perquè es veu on s'acaba la samarreta de sota, que li faré del mateix vermell que li he fet això. Com per simetria, quasi. La vara dels pantalons, o sigui, les mànigues dels pantalons, per dir-ho així, i el de les samarretes del mateix color. I llavors em quedarà ja la cara, una part dels braços que està descobert i els peus que estan descobert, de color pell. Però abans de fer això, li passaré el nul a tot el que sigui teixit, perquè es vegi més sòlid. Ja, Juan, que sí, segurament al final és això, però és que és més curro. O sigui, encara m'estic acostumant a 1000 coses i ara sé que sóc molt poc aficionat a moltes tasques. Ara no pots escoltar, bueno. Tranqui. Si ja que estiguis al curro i en el meu stream és tot el que puc demanar. Ara em diu que som 2 persones. Som 2 persones? Viewers posa 6. Ah, val, doncs és el meu comptador que no ho compta bé. O sigui que no compta bé. No s'actualitza, el que sigui. Però hi ha gent que no sé qui són. Alien Gathering, no sé qui és. Another TV Viewer, no sé qui és. Zasli C. Commander Root, no sé qui és. Lurks, no sé qui és. Natseli, no sé qui és. Rockegirl, no sé qui és. Són gent que se suposa que hauria de saber qui són. Me sabria greu. Hi ha un tal Lord Kratos que tampoc sé qui és. Té pinta de burro. Un tonto. Pobret, que ara no deu sentir, que diu que té els jefes por ahí. Quan el Juanca està mirant l'stream i diu que té els jefes por ahí, m'ho imagino tal qual com en una fàbrica on el capatàs va passant per allà, com mirant altivament a la gent, als treballadors, i que quan et passa pel costat fas com que treballes i després tornes a l'stream. Vull pensar que és així, vull pensar que el Juanca treballa cosint. A vegades es colen pots, ja. És més probable que siguin bots que sigui gent real. Li estic fent una segona capa de vermell al mocador que porta a la cara perquè ha quedat com raro la primera. Vale, a veure com es veu. Vale, de moment, les espadites, que ja estan platejades, del vídeo no agafen res, però res, a córrer. Llavors, vermell, l'antifàs, vermelles les cames i com la màniga, no sé si es veuen gaire les mànigues, penseu que també són vermelles. Les botes tal... I ara em queda... Ui, no li he pintat la samarreta, la part com de la colita, aquí darrere, que es veu de samarreta, li he de pintar vera també. Però bueno, ja bàsicament em quedaria peus, la part del braç que es veu i la cara. I el cabell, que té com un cabell molt loco. La cua aquesta que porta.
I un cop fet això ja començaríem a fer coses més xules d'ombres i tal. Doncs faig aquesta part de la samarreta que m'havia deixat. Com que està una mica amagada, si es veu una mica fosca, o sigui, si es veu el negre i tal, tampoc passa res. Però mira, ja que hi arribo amb el pinzell, que no quedi. És que a vegades sí que hi ha zones que val més la pena deixar-les fosques que intentar arribar-hi amb el pinzell, o que directament no s'hi arriba, o que és xungo. I vaig a fotre-hi més vermell a les mànigues, perquè no es veu això. En el seu moment em vaig apuntar quins són els colors que tenia pendents de comprar, perquè hi ha algun verd que m'hauria de comprar, també m'he de comprar un gris, perquè el gris que tinc és bastant merda, i és de la col·lecció aquesta de D&D. De fet, no és ni un gris, és un primer gris, que llavors es veu encara pitjor. I m'havia de comprar un blanc i un negre. No, un negre... Sí, un negre m'havia de comprar també. Llavors, sí, no ho vaig fer perquè tampoc pinto tant i no em cal anar invertint en colors millors o el que sigui, si ja en tinc. Però, oye, si em poso a pintar minis, depèn de com, valdrà la pena. Una pintura aquesta costa uns 3 euros, cada pintura. I et duren ad infinitum, o sigui, amb la poca quantitat de pintura que s'aplica cada vegada que s'utilitza, tu has de currar per acabar-t'ho. Hosti, que hauré de buscar a la meva nova tenda de confiança de pintures, perquè abans, quan vivia allà a Bailén, tenia al costat la Bernard, que és una tenda molt fina de pintures i de tot, no només de caraminis, i tenen Vallejo i estan molt bé de preu. Home, tant com a prop, no sé què dir-te, Jo no diria que Arc de Triomf queda a prop, Depèn que en tinguis per a prop. En el sentit de... Tio, o sigui, és Barcelona. Si has de caminar més de 10 minuts per arribar a algun lloc, és que estàs caminant molt, perquè en teoria hi ha de tot a tot arreu. Vale, anem a fotre-li amb el nul. Que amb el nul pillaré un altre pinzell, com un pinzell molt motós, que és el que utilitzo per fer les barreges. Que és aquest d'aquí, és el pinzell que em venia amb el set aquest de D&D que he dit que tinc alguna pintura que és una merda. Doncs forma part de lo mateix i la punta no sé si s'aprecia, però està bastant fet a caldo. I és sobretot per fer barreges i tal, i ara per posar el nul m'anirà bastant bé. Llavors, aquesta, el Null Oil, sí que és de Citadel. El nul aquest és molt més líquid que una pintura i el que fa molt és posar-se en els recovecos i com que és fosc crea contrast, crea més contrast. Tampoc s'ha d'abusar, queda especialment bé amb armadures, Jo estic fent servir ara amb aquest tio que porta roba, vull dir, és tela i amb armadures metàl·liques i tal, o sigui, queda de puta mare, perquè si està fet a la mini, de manera que es vegin una mica les plaques de l'armadura o si es veuen... Si té més relleu, però a l'hora de pintar te'l carregues una mica, li fots el nul i reapareix tot. Però és que res, com veieu vaig bastant a saco perquè estic fent-li una pinzelladeta per cada zona amb tela que he pintat i que el nul faci el que ha de fer.
Aviam si desapareixia. Us ho ensenyo. Ui, és que ara brilla molt la mini. Està molt a prop del foco. Vinga. Igual a la samarreta es veu una mica més. A la paret com central, al cinturó i tal. Per darrere no sé si es veu gaire. Sí, també es veu una mica. Com es veuen més totes les textures de la samarreta i del teixit. I ara anem a fotre-li a la cara. I això hem de pensar de quin color fer la pell, Tots aquests són els que he utilitzat ja, i no em vull repetir de colors. Perquè si no, la pell semblarà teixit. Tot i que a la pell no li foto nul, perquè si no sí que es veu més brillant del que hauria de ser. Podria fer tinc aquesta Citadel, és un gris. Aquesta conté bastant perquè és una que és contrast. No sé si és blanca en partícules grises o gris en partícules blanques. La cosa és que es pinta tot d'un color i els recovecos s'acumulen unes partícules. Mira, això ho podem saber, no? És gris en partícules blanques. Doncs es pintaria de gris i a tot allà on hi hagi relleu s'acumularan les partícules blanques. Llavors et crea per si sol amb una sola pintura el contrast. Aquestes són una mica més cares. I a més és Citadel, aquesta capaz que em costés 5 euros, aquesta pintura. I la vaig utilitzar per pintar del Gloom aquell oso de les nieves. Crec que no se suposava que fos de les nieves, però bueno, em va condir pintar-lo oso polar i va quedar tot fino. De Gloom. Tinc el gris, aquest és el gris que deia, que és Primer. És Primer, a més de la col·lecció aquesta de D&D, no conté massa. Provaré de pintar-ho amb aquest, amb el contrast, la pell, vale? I quedarà una pell molt clareta. Si veig que és massa clareta, fins i tot un cop s'assequi, no passa res, pintaré a sobre, ja està. ¡Epa! Grande Nat, eres grande. Eres mi amiga. Lo haces bien. Te lo curras. Uf, veus aquesta? És molt líquida. Molt líquida, potser. Massa, n'he de pillar menys. En teoria, amb aquesta contrast, el que és que a sota jo faci una capa del color que vull i que a sobre li apliqui la contrast. Però com que al final aquest gris em sembla molt claret, potser massa claret, m'aprofito del negre del fons i confio que quedarà bé així. Ha anat la millor Indeed. Estic anant amb molt de cuidado i de fet no faria falta perquè sempre puc pintar la pena després. Però mola perquè m'està pillant molt bé el contrast, o sigui, el relleu dels dits del peu. Es veu molt. I a la cara, com que també té bastant de relleu, com diré que es vegi. Aviam, ui, he pillat massa. I després aviam de quin color li pinto el cabell, Aquesta és una altra. Pel to de pell està bé, però és que després li hauré de fer els ulls.
Això hi fot més pal, Però bueno, se fa. Sí, segurament ho deixo així, pel to de pell. Vinga, us ensenyo ràpidament com ha quedat. Com ha quedat això. Ui, espera't, que així no. Es veu bé, s'aprecia. També mola perquè el peu, ja sé que he pintat fora del peu també, però es veu com més el relleu dels dits del peu, que està bé. I sí, es veu força griset. La cara no és tan clar, ara es veu molt clar perquè té la llum que li dona directa, sembla molt claret, però no ho és tant. Em faltaran les orelles, que m'hi estic fixant ara, que ara les faré primer, i després faré el cabell. Vale, les orelles. Sí, no està quedant mal, No està quedant mal. Aquesta orella, no sé si és per com s'ha imprès o si realment la mini és així, però està com més corqui. Hi ha una orella que la té una mica regulera. Aquesta orella se l'ha pillat amb una porta. O ha dormit tota la nit sobre aquesta orella i li ha quedat una mica torta. Que res en contra de les orelles tortes, És una observació. Totes les formes d'orelles són igual de vàlides. De fet, no és tant la forma de l'orella, sinó com la utilitzis. Vale, bastant nice. Estic content tot. Vale. Color del cabell. Anem a fer una pausa aquí. Vale, ara mateix és això que tenim, Aquest duendecito. Ui. També li hauré de fer els ulls. Això ja més endavant. Ara mateix, així és el nostre goblincito. Que li hem de posar nom a tot això, ja ho farem. Vale, color de cabell. Negre, si fes negre, sí, li faria una capa de negre, Perquè el cabell sí que estaria bé que es veiés una mica més brillant. Pelo làceo. És que es fot l'isoqueratina cada matí. Però em sembla bé. Cabell negre. El cabell negre, fer-li el detall dels ulls. Llavors ja mirar si a la roba i tal li he de fer algun detall més. Això ja ho veuríem. Estic bastant proud, Nacho, ets estúpid, t'ho dic ara. Si està bastant fin, oi? De pell taronja. M'agrada així. Li he donat moltes voltes i al final li he dit, mira, la faré del mateix color. La faré del mateix color que els avatars de la pel·li Avatar. Taronja. Vale, doncs torno a pillar la pell. És el mateix gris que l'espasa? No. L'espasa, per l'espasa he pillat aquest d'aquí. No es veu? O no està enfocat ara això? Vale, deixa'm explicar. És aquest d'aquí, que és el que és mithril, i en canvi la pell és aquest. Que sí que és gris amb tocs de blanc per fer els bordes. O sigui, l'espasa és metàl·lica,
és un color metàl·lic. Els colors metàl·lics tenen com si tinguessin purpurina, partícules petites que brillen, i així fa que es vegi més lluent. De fet, el daurat que tinc és bastant guai també. Tot i que... no sé exactament com funciona el de fer els colors metàl·lics, però el daurat de Citadel té un daurat que és bastant espectacular. Això és molt heavy. El Pep el té, me l'ha deixat alguna vegada, crec que he pintat alguna mini de Gloom amb el daurat aquest, i es veu tan heavy, perquè tinc aquest, i si no, no sé si tenia algun de les pintures aquestes de D&D. Ah, no, crec que no. Crec que de D&D només em venia pintura metàl·lica, un platejat. Jo tinc aquest daurat que, bueno, fa el fet, però no acaba. Vale, doncs li pintaré, hem dit, amb el gunmetal, el cabell. Que aquest és el mateix que he utilitzat per la empunyadura. El cabell també li faig l'últim perquè com que estic subjectant tota l'estona a la mini entre la base i el cabell, si l'hagués pintat abans l'hagués anat desgastant. Sí, li he de fer una bona sacsejada amb aquest color perquè es veiessin les partícules. En teoria és com un gunmetal, hauria de ser un tipus de metall molt fosc, però té les partícules aquestes de brillantor ultra acumulades al fons. Llavors li hauré de fotre una bona sacsejada perquè es veiessin. Si no, doncs me sirve com un negre brillant. Que per fer-li el cabell me sirve. A veure que ho tenim. Llavors, el cabell sí que li faré... Bueno, no té gaire relleu el cabell, però bueno, el seu seria amb una mica de pinzell sec d'algun altre to per simular els brillos i les ombres del cabell. Però això després. I amb pinzell sec. Ara vaig a fer els ulls, que no són moc de pollastre. Els ulls farem... amb el blanc, on el tinc? Aquí, que el blanc que tinc, he dit abans que me n'havia de comprar un perquè el tinc és aquest que posa Lawful White. L'única cosa... Hòstia, no es veu res, no? Bueno, posa Lawful White. L'única cosa bona dels colors de D&D són els noms que els hi posen. Almenys a mi em fan bastanta gràcia. I el Lawful White és l'únic blanc que tinc. I fins que no me'n compri un altre, o no sé que hagi de pintar una cosa molt totxa blanca, no crec que me'n compri un altre, la veritat. Llavors tirarem amb aquest, perquè no està mal. Després igual sí que hauré de mirar de fer-li el contorno de l'ull perquè no sigui de cop una taca blanca al mig de la cara. Perquè aquí no l'han acabat de definir gaire bé. Vale, això sí que és molta concentració, Vale, hem fet un. S'ha fet el que s'ha pogut amb el que hi ha, perquè el relleu de la cara d'aquest goblin és bastant tosco. De fet, té un ull composat cap endins, que llavors es veu la forma de la cella i tal, i té un altre que és cap enfora. I ara això es veu una mica raro. Bueno, igual doncs mira, serà una mica goblin com l'orco del Senyor dels Anells. Com es diu el comandante orco? Joder, si el Pep estigués per aquí sabria. El que a casa meva sempre s'ha conegut com cap de xiclet. L'orco aquell, com es diu? Tots sabeu a quin m'estic referint. Hòstia, és molt cap de xiclet, Bastant deforme. Vaig intentar compensar.
deixarem així. Hi ha un ull que té cap en fora. Au. Uf. Vale. El primer fet, com dic, amb el primer no hi ha problema. L'oliet és el segon. Bueno, ni tan mal. Ni tan mal. Us l'ensenyo. Tu, però bastant chill, Mira. No es veu? No es veu... Ah, potser es veu una mica, no? Espera't, si us baixo el brillo, ho veieu millor. Li veieu els ulls? Venga, me sirve. Vale, ara toca pillar pinzell sec, que pillaré el C2, el que utilitzo per les barreges i tal, per fer una mica la decoració del cabell. Una mica canoso. Pot ser un goblin albino. Albino tinto. Goblin albino que no sé per què ho és, perquè té el tònic. Ui, m'ha acabat quedant un gris aquí. Tu, si no es veu bé la càmera o el que sigui, digue-m'ho, que jo no em cato. Vale, ara tocaria, i quasi que ho podríem anar deixant aquí, fer-li els highlights a la roba. Que mira, el que sí que li faré serà a les taquites, com que vull que quedin guais. On tinc el blanc? Aquí. Li faré el contorn blanc, o sigui com el fil una mica blanc, i després tocs grisos, perquè es vegi una mica més tosca. Vale, està bé el toc blanc aquest. Es veu nice. Molt bé. Es veuen ja molt bé així les dagues, No sé si fer-los gaire més cosa. Vinga, va, els faré la línia com central a la daga, en gris, i ho deixarem aquí. El gris que utilitzaré és aquest que deia abans, que tenia el primer de D&D. Hòstia, home, no puc no posar aquest vídeo música per a Twitch 2021 sin copyright estilo anime. Al igual no esteu ara mateix dins d'un anime. Al igual això no està sent ara mateix
Shingeki no Kyojin. Ja veus, Ja veus, es veuen tot bé. Vinga. Ho tenim. I per últim... bueno, també li podria fer la peana. A tot això, també li podria fer la peana. I fem la peana també? Sí, home, no? Que si no... Sé algú que se'm queixa si no pinto peanes. Vale, li faré els brillos de la samarreta, com que la samarreta és verda, no és aquest verd, la samarreta és un verd més chill, però per fer els bordes que estiguin més il·luminats li farem aquest color. Opa! Hòstia, ha sortit un muntó aquí. Bueno. Rai. Digueu-me que ara mateix no ho sentiu dins d'un anime, és que és impossible. No em vull passar amb les llums tampoc. Sé que li hauria de fotre més, però és que me fa coseta. No vull fotre la gamba ara. Estàs amb el mòbil? Bueno. Però tu no deies que no tenies l'àudio posat perquè tens els jefes por ahí? Ho vas posant i traient? Sí, però avui no. Vale. Volia fer jo ara els brillos de la roba. Els brillos de la roba, tot i que pugui semblar una mica agosarat, per part meva, li faré amb pink. Aquest pink, que és el pink que tinc de D&D, és el color amb el que normalment pinto els tons de pell de la penyofla. Llavors faré aquest pink. Ui, m'he passat. Bueno, és igual. Passar-me amb aquestes pintures que no són bones em sap zero greu, la veritat. S'ha anat una mica el rosa i he pintat com tota una pinzellada de rosa sobre el marró. Però ja pràcticament estic, Ja no li queda gaire en aquest goblin. Em sabria molt greu que en el pròxim rol un boss li fes insta-kill a aquest goblin i m'hagués de crear un nou personatge. Ja, per sort això no passa molt, però jo què sé, m'estic posant en el pitjor dels casos, saps? En plan, és improbable, però millor prevenir que curar. Si arribés a passar, que és molt loco que passi, hauria, doncs em sabria molt de greu per tot l'esforç que li he posat amb aquest goblin.
Hi ha coses que segurament les hauria de fer amb un cotonet, amb un típic palillo de les orelles amb cotó, i ho faig amb el dit directament, i no hauria. Vale. Us l'ensenyo. Ara tocarà fer la peana, però que està bastant chill. Que està bastant chill. Epa. Si aguanta això... Ui. Crec que encara puc apropar una mica més el foco. Sí. Amb els brillos es veu millor, la veritat. Vale. El cabell negre potser és l'únic que no m'acaba de convèncer, però mira, no sé fer cabell. Per tant, així es queda. I com li fem la peana? Li pinto com tot gris i després li faig llums i ombres i que sigui terra de pedra? Jo crec que es veu prou bé. Mira aquí els peus, que li he fet una mica més de contrast respecte a la base. La roba es veu bastant bé. Les dagues, aquí brillen molt perquè està molt a prop de la llum, del foco, però real que es veuen molt nice. La cara també, ja dic, per mi l'única cosa és el cabell, però també és com lo de menys. Per tant, és una mica igual. Ja el tenim. Quin nom li posem amb aquest monstrut? Amb aquest bitxarraco. Nilbog. Es pot dir Nilbog. És com un nom que m'ha vingut ara al cap. Nilbog. Anem a posar això. Clar, el Nilbog, amics. Com costa posar bé la càmera, Tant és, una cosa així. No, Nilbog no, és una broma. Nilbog és Goblin, al revés.